L'objectiu és aquest, no? Fer durant el mes de febrer aquest marató energètic, no? Un marató energètic que arriba a una sèrie d'equipaments amb l'objectiu de conscienciar amb bones pràctiques, com us deia, liderant amb l'exemple, doncs des del propi Ajuntament per tirar endavant una proposta d'ús diferent, de consum diferent de l'energia i per tant d'estalvis, no? Per tant, aquest és l'objectiu i amb aquestes dues vies, no? Totes elles amb la voluntat de que l'Ajuntament sigui un exemple en relació al bon ús que fa de l'energia, entenent que és un dret, que no és una mercaderia i que, com sempre, el que necessitem és estalviar i, a més, generar més energies d'origen de fonts renovables.